una nota més alta, no ho sé, però tenim a Natàlia de moment en primera posició. Sí, sí, sí. Falta que acabi la rotació, però... Però pràcticament el triomf a la butxaca. Però home, penso que aquesta regularitat que ha tingut la Natàlia s'ha de valorar. S'ha de valorar i penso que acabarem la competició. Líders. Aviam. No, Katsiarina Halkina. Aquí tenim a Halkina, que és una gran gimnasta. David Oros. Ens pot fer un exercici de cinta... Aixecar l'hipo, també. Està bé, això, els micros. Jo crec que ha estat dels seus millors aparells de tota la competició. Katsiarina Halkina havia començat molt bé amb el cèrcol, recorda? Uh-huh. Després ha baixat una mica, però evidentment ha tornat a reprendre el to. Sí, ha sigut un bon exercici. Un manejo de la cinta molt ampli, també, molt polit. Aquest element molt original, com dèiem abans, amb moviments molt contemporanis. 17-2, sense que no està gens malament, que la mantenen en una bona posició, lluitant per la tercera.